Es que riga una miqueta. És això si no vol riure. Informem al senyor viatgers de destinació Núria que tindran 3 trens a la seva disposició, que estacionaran a la via número 1. Els senyors viatgers de destinació Ribetop Gracer tindran un tren a la seva disposició, que estacionarà a la via número 2. En sortida a les 9 hores i 42 minuts. Gràcies per la seva atenció. Aquí davant. Con salida a las 9 horas. Si la recordo que serà per tot, Nosaltres ens respectarem. Sí. Sí, un moment.